Més coses. El Waterpolo Paralímpic Internacional ha aterrat a Sóller. El Club Aquàtic ha disputat avui el primer partit des de la seva formació fa ja 4 mesos. El rival ha estat l'Ability italià. És el primer enfrontament amistós internacional entre dos equips amb esportistes en diferents graus de discapacitat en aquest esport. El conjunt mallorquí està entrenat per l'exjugadora de Waterpolo Blanca Gil, que no va dubtar a fer-se càrrec de l'equip i espera que altres comunitats segueixin l'exemple. És la primera vegada que a Espanya se fa un torneig internacional per gent adaptada en el waterpolo i estan superorgullosos i contents de formar-ho i que sobretot algunes comunitats autònomes que comencin a fer-ho, perquè crec que és una cosa que a ells, a part que els agrada, es motiva i es fa créixer dins d'ells, no? I els crea molta seguretat.